és un món molt masculinitzat on les dones han hagut de lluitar molt per estar i per ser. També en el periodisme, la meitat de la població, les dones, que som diverses i que som plurals, com solem aparèixer? I solem aparèixer com a personatges secundaris, com anònimes, com víctimes, d'alguna manera com a actrius secundàries. Qui coneix a Marta Gellhorn, no? Esta dona és una de les primeres protagonistes del gran reporterisme. De fet, va ser testimoni probablement de tots els conflictes bèl·lics del segle XX. Però estic convençuda que vos podeu imaginar com va passar esta dona a la història, no? Com a parella d'Ernest Hemingway. O què ha passat, no?, amb una altra foto que vos he posat ahir amb la fotoperiodista Gerda Taro. Sabeu que va ser la inventora del pseudònim de Robert Capa, no? Com Carme de Burgos arribava a la redacció del seu diari amb un treball baix del braç i sempre en la redacció li preguntaven que de part de qui era el treball que portava, és a dir, que quin home havia fet aquest treball, i ella sempre havia de reivindicar-se constantment. La primera periodista que va dirigir un diari en Espanya va ser María Luz Morales, va haver de publicar sota el pseudònim de Felipe Centeno. He parlat d'algunes que van estar ocultes per les seues parelles, altres que van haver de publicar a través d'un pseudònim masculí. Hi ha un altre grup que va haver de passar, sí o sí, a desenvolupar el seu treball en aquelles seccions que jo diria que fins i tot avui en dia estan en la nostra ment, aquelles seccions que són com Maries, menores, banales, secundàries, que mai estarien en la portada dels diaris o obrint un informatiu. I parle d'aquestes coses de dones, no? La moda, la decoració, les tasques domèstiques. Clar, era inconcebible que en l'esport masculinitzat per excel·lència, que té tots els estereotips de gènere, una dona poguera ser capaç, amb una instantània, de capturar el moment de màxima emoció d'un partit de futbol. Esta dona era Joana Viernes. Bé, esta i tantíssimes altres dones són les nostres referents. Cal destacar aquestes referents per moltes raons, però entre altres és perquè totes aquestes referents han sigut capaços d'introduir amb els seus treballs, una mirada sempre vinculada als drets humans. I els drets humans que a més han afectat a la meitat de la població, és a dir, nosaltres, les dones. De fet, el moviment MeToo naix arran del treball d'aquestes dos periodistes, el treball periodístic de Jude Cantor i Megan Twin, que haurien de ser noms que els tingueren ja, però ahir a la boca, vull dir, que formaren part de la nostra quotidianitat, perquè són les impulsores del MeToo, no? Parlar de l'altre gran problema que tenim, les dones i el periodisme, i és com es representa el periodisme a les dones, i la gran discriminació constant. Aquestes dades donen fe, vull dir, mostren com no tenim presència i com la presència que tenim és secundària. Sense referents no som ningú, és a dir, recuperar la nostra genealogia, però no sols els noms de totes aquestes dones, sinó el que comentava, un treball que el que recupera és una mirada diferent. Per a tu tractar de desterrar els estereotips de gènere, necessites saber quins són els estereotips de gènere.